Hola, molt bon dia. Us deixo a continuació el més destacat de les notícies de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. El del 2022 ja és oficialment l'estiu més calorós de la història a les nostres comarques. Enhorabona als premiats. Es multiplica per 5 el nombre d'infectats per la viruela del mono. Estrenem ruta aèria amb Frankfurt. La Generalitat rebutja el pla urbanístic que pretenia construir gairebé 1.000 vivendes i un hotel a la Serra de Bèrnia. Esports, l'Elx fitxa a Roger Martí i a l'Hèrcules Nico estarà almenys 8 setmanes de baixa. Ha acabat el Low Festival i comença el Llegendes del Rock a Villena. Han salvat a Xàbia i Guardamar sengles tortugues boves que han aparegut embolicades en plàstic, còrdex i xarxes i han creat una app per localitzar on hi ha prades de Posidònia i evitar que els barcs fondegen damunt d'elles a la Marina Alta. Són les festes de Fondó de les Neus i a Xaló. Obrim el rebost mediterrani i proposem lasanya d'albergínia i carabasseta acompanyada de biornet tostado lento de vins del comtat. I això és tot per avui. Moltes gràcies. Passa el gran dia. Adeu.